62 persones han fet front a la calor i han participat un any més a la pedalada popular de Riells i Viabrea. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Amb l'objectiu de fomentar l'esport i la salut a totes les edats, l'Ajuntament de Riells i Viabrea ha celebrat un any més la pedalada popular dins la campanya municipal Jo Més Esport. Enguany s'havien inscrit 75 persones a l'activitat, però finalment han pres part de la pedalada 62 dels inscrits. Amb sortida al pavelló municipal i arribada a la plaça de la Vila, el recorregut era apte per totes les edats. El circuit ha estat urbà. Ha estat molt bé, la veritat que no és gaire cansant i ha sigut molt xulo, sobretot quan estàvem baixant, la pujada no ha costat gaire i m'ha agradat molt i com és el meu primer any, voldria l'any que ve o algun altre, voldria tornar-ho a repetir. L'activitat de caràcter familiar ha començat a les 8 del vespre i com a novetat d'aquest any, els ciclistes han passat pels nous carrils bici que s'han instal·lat a Riells. La intensa calor ha fet que el traçat s'hagués de reduir. L'ús del casc ha estat obligatori. També hi ha hagut avituallament. Fantàstic, ha anat molt bé, força bé, ha vingut molta gent, ciutadans sobretot del poble. Hem fet un recorregut nou, que es tractava dels carrils bicis que hem fet aquí al poble de Riells. I res, hem acabat aquí a l'Ajuntament, hem fet entrepans, donar samarretes. La inscripció, que era gratuïta i s'havia de fer amb antelació, també ha inclòs el lliurament d'un entrepà, una beguda i una samarreta a tots els participants al final del recorregut per recuperar-se de l'esforç físic. Un cop acabada la pedalada, s'ha fet el sorteig de 2 bicicletes de muntanya, una júnior i l'altra sènior. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.